El casal d'associacions Pablo Picasso acull l'exposició Aprendre sense veure-hi. Aquesta mostra, organitzada per l'entitat Sant Vicenç dels Horts amb el Sàhara, exposa quin és el dia a dia de les escoles per infants amb discapacitats visuals als campaments de refugiats sarauís. L'exposició l'hem portada aquí perquè ens sembla que és un objectiu molt maco per poder-hi col·laborar i que la gent de Viladecans se n'assabenti de tot aquest projecte que considerem que és molt important per als nens cecs dels campaments. La mostra recull els projectes desenvolupats per diverses associacions i l'ONCE a les escoles dels campaments de refugiats, que entre d'altres coses inclouen el desplaçament dels alumnes i un àpat. Els nens no podien anar a l'escola perquè no ho tenien preparats per ells. Ara, a través d'aquesta associació de Sant Vicenç, el que han fet és fer els col·legis i tenen material fungible pels nens cecs, estudien el braille a través també de la ONCE, sense ànim de lucre, també els van fer uns cursets amb uns monitors, normalment ho porten les senyores, les dones allà en els campaments i elles són els que cuiden els nens. Aquesta exposició es pot visitar fins al dia 16 de març, de dilluns a divendres de 9 a 1 del migdia i de 4 de la tarda a 10 de la nit, i els dissabtes de 4 de la tarda a les 8 del vespre.